Segon dia a Viena. I el meu aniversari. Havíem de començar al Palau Schönbrunn, però vam arribar tard i vam haver de reprogramar la visita. Sempre deixo espais lliures a l'itinerari per imprevistos. Ja hi tornaríem. I quan semblava que tot anava bé, al tramvia, em vaig posar on no tocava i la barra va caure a terra. Jo em vaig quedar blanca del susto. Vaig pensar, ja està, aniversari espatllat. Per sort, els meus pares sempre porten unes claus Allen. Amb això, ho van arreglar en un moment. Consell: si viatges amb cadira elèctrica, porta sempre eines bàsiques. Respirem i continuem. Ara sí, tocava celebrar. Cafè Sacher, bufar les espelmes, un pastís boníssim i passejar tranquil·lament per carrers accessibles, com Philharmonikerstraße i Operngasse. Potser no va ser l'aniversari perfecte, però sí especial. I al final, això és el que compta. Sempre em fa il·lusió poder-lo viure amb les persones que estimo, i encara més després del que vaig passar fa 16 anys. Quan en tenia 15, em va faltar ben poc per no poder continuar celebrant més aniversaris. Per això, ara ho valoro molt.